El govern valencià aprova el decret que regula el funcionament de la formació professional dual. La Comunitat Valenciana serà la primera autonomia de tot Espanya que posarà en marxa aquesta nova modalitat que combina formació i treball. Els estudiants podran formar-se en un centre educatiu i alhora faran pràctiques remunerades. Este sistema ja funciona amb èxit en altres països europeus. Que ha aprovat el decret que regula la nova formació professional dual. Seguint este pla ha estat Letícia López. Letícia, quins són els objectius d'aquest nou decret? Maribel, segons el vicepresident del Consell, el principal objectiu d'aquest decret és afavorir la inserció laboral i la contractació directa per part de les empreses dels alumnes valencians, uns estudiants que des d'ara, al temps que es formen, tindran una experiència professional real en una empresa. S'obri així, segons José Ciscar, moltíssimes possibilitats respecte a la formació actual, ja que aquesta formació dual arribarà fins al 33% i en alguns casos al 50% de la formació total. En quant al període de temps de formació en el centre educatiu, formació en l'empresa, molta major flexibilitat a més, i en quant a la possibilitat de que es pugui fer també aquesta formació dual, no sols permís de contractes de treball, sinó també permís de beques. En definitiva, s'obrin moltíssimes possibilitats. Ara podem dir que ja tenim una formació professional dual aprovada per a la Comunitat Valenciana en tota regla. La formació professional dual augmenta del 33 al 50% les pràctiques remunerades, planteja noves modalitats de contractació, crea la figura del tutor i incrementa l'autonomia dels centres. Hemos encontrado una respuesta muy positiva en las empresas cuando una vez que se les ha explicado en qué consiste el modelo de formación profesional dual, y en la actualidad pues, hay cerca de unas 40 empresas que están relacionadas con este área de conocimiento, interesadas en recibir alumnos. Víctor estudia electromecànica i serà un dels nous alumnes de la formació professional dual. Ja en setembre començaré una empresa, que és Boslo, a fer unes pràctiques ahí que seran remunerades. Ja estàs en l'àmbit de treball i això, si ho fas bé, és que no te poden, ja tens una ajuda, un pas més per estar en l'empresa. La Generalitat va signar ahir 11 convenis amb empreses que implantaran aquest instrument formatiu, una SSH Hotels. Tenen previst contractar un alumne per cada establiment que tenen a la comunitat, en total 8. Unas prácticas en las cuales no solo y exclusivamente aprendan lo que es hacer un bienvenido, un check-in, sino también estén delante de un cliente y que sepan cómo comportarse, cuál es la expectativa del cliente. Creo que es un poco responsabilidad también nuestra el apoyarles y ayudarles a aprender a hacer las cosas. En definitiva, l'objectiu és consolidar la formació professional dual com una via per a la inserció laboral dels joves.